Sí, compte enrere. 3... Conseller Baltasar, avui començarem el bona tarda abans de res. Avui començarem el programa rentant un cotxe. No pateixi, rentant un cotxe sense aigua. Atenció, perquè avui només començar el programa ens estalviarem 250 litres d'aigua. Imagini's que tothom fes això. Hi ha 3 milions de cotxes ara mateix a Catalunya, 3 milions de cotxes com aquest, de brut, perquè la gent porta el cotxe brut, per 250 litres són 750 milions de litres estalviats. Com ho farem això? Sistema revolucionari, rentar el cotxe sense aigua. Eloi, vine cap aquí. Mira quin mono hem portat a l'Eloi i Joan. Com estàs, Eloi? Molt bé. Rentar el cotxe sense aigua. Sense ni una gota d'aigua. Empresa que fa això. Sí senyor, si saps que ara com no hi ha aigua, tothom allò treu les idees, doncs sí. Hi ha gent que ara diu es pot regar amb poca aigua, sí. Doncs netejarem aquest cotxe, que mireu com està, sense ni una gota d'aigua. N'hem portat una mica, Ni una gota d'aigua. Que veniu, presento la Cristina i l'Alba. És el cotxe de Polònia, que surt una mica tirant a brut. Mira com ens van deixar. Mira, presento la Cristina i l'Alba. Veniu. Treu-vos aquí els dinetes. Ells són els responsables, són els que han tingut aquesta idea, de netejar aquest cotxe sense aigua. Expliqueu-li que sí, perquè no em creu, porto tot el dia dient-li i no em creu. Expliqueu-li que sí. No sé, amb poca aigua. No, sense gens d'aigua. Sense ni una gota d'aigua. I com funciona sense aigua? Doncs ben fàcil per nosaltres. Utilitzem un producte per tot l'exterior del vehicle, que porta unes ceres que ens permet manllevar la brutícia del vehicle sense ratllar-lo, cosa important. Dues anuses de fibra, també són part del secret. És tan fàcil com de connectar el producte sobre el vehicle amb una gamusa s'escampa i amb el regamusa l'entretirem. En aquest moment ja queda el vehicle encerat. Molt fàcil, sempre que el vehicle estigui en condicions normals. No sé si mai s'han trobat amb un vehicle com aquest. Us hi heu trobat o què? És un cas una mica especial, està bastant brut el cotxe, però podrem... Polònia és un cas especial, vull dir que sí, Per tant, sense aigua, no ratlla. Quanta estona hi estarem? Home, jo calculo que estarem uns 40 minuts. 40 minuts. Va, miret, com una patena, Connectarem d'aquí una estona per veure si és veritat, a veure si ha anat bé o si us heu avançat el temps o a veure què heu fet. Això ho feu i aneu a domicili de la gent per rentar els cotxes? Sí, el fet de no haver d'utilitzar aigua precisament el que ens permet és la novetat aquesta d'oferir servei a domicili. El client li és molt bo perquè estalvia temps. Com que a ell li agrada molt, explica-li que Calé, parlem de calé. Mira, tot depèn està en funció del tamany del vehicle i de la brutícia que porti. Aleshores estem parlant de a partir de 15 euros. 15 euros.